decisió de la nota de premsa dia que els grups personalitats s'han adreçat actualment perquè dicti una resolució que insti el govern espanyol i els estats pel que entenc aquí, aquest és un objectiu en certa manera de màxims, en el sentit de que només que el secretari general faci gestions, faci algun pronunciament, etc, etc, ja considereu que l'objectiu està complert. Sí, evidentment, la qüestió és que, diguem, qualsevol actuació de les Nacions Unides, com has dit tu, que prengui en consideració aquest document i que per tant el tramiti, ja entenem, diguem, que les Nacions Unides d'alguna manera pren consciència sobre aquesta qüestió i per tant decideix analitzar-ho o tractar des d'aquest punt de vista. Evidentment, això... Us volia afegir que una mica davant de contemplar una mica el document, penso que també és una aportació d'una documentació que sempre serà vàlida, perquè si anem cap a un referèndum, anem cap a una situació de conflicte, doncs sempre tindran una documentació ben elaborada i sòlida que permetrà doncs prendre posició sobre aquesta qüestió. Penso que això també és important, independentment de quin sigui el procediment que s'acabi funcionant, aquesta documentació serveix per prendre posició política en situacions importants com la que estem passant actualment.